El Carles és emprenedor i necessita solucions per engegar. La Mireia té una pime i vol solucions per exportar. En Ferran té un negoci i busca solucions per adaptar-se als nous temps. A Bit Barcelona les trobaran totes. Bit Barcelona by Barcelona Activa. Accelera el teu negoci. Del 4 al 5 de juny a Fira de Barcelona.